L'edat d'or de la pintura catalana explica un país en un temps. De 1885 a 1930, Catalunya viu les dues grans exposicions universals, la de 1888 i la de 1929, i en aquest arc cronològic és on la pintura catalana té el seu gran moment d'esplendor. És l'edat d'or que anirem visitant a través dels seus millors quadres. Aquest és el primer quadre que obre l'exposició Barca, pescador i nens de Dionís Baixeres. És una obra de 1885 que explica l'interès de Baixeres per copsar la llum, com feien els impressionistes a França. Baixeres va dir que tot gran quadre pot ser un gran quadre o pot ser un estorb. Aquest és un gran quadre molt similar al que va pintar el 1886 i que penja a les parets del Metropolitan a Nova York. Hi ha quadres que per ells sols expliquen una exposició. Aquest és el cas de La cria, de Ricard Canals, pintat el 1896, quan Canals, juntament amb un grup de joves artistes, forma la Colla del Safrà, que ve determinada pel color safrà amb el que pintaven les obres. Aquest quadre representa un llar d'infants, suburbial, i és interessantíssim veure com cau la llum en picat, siluetejant les figures de les nenes, i després el joc que tenim aquí entre aquesta nena que comença a ser alletada amb una línia en serpentina fins que acaba sent adolescent. És l'evolució de la vida d'una nena. Amb aquest quadre ple de llum, que a més és un homenatge als Paris Blaus de Rossinyol, la generació anterior, com els joves revolucionaris de la Colla del Safrà homenatjaven els pintors claus del modernisme. Aquesta obra veu la llum després de 80 anys de no saber on era. Pertanyia a una col·lecció privada de Barcelona, a la qual hi hem pogut accedir i s'ha recuperat, i és una obra que per ella sola no només explica la Colla del Safrà, sinó que juntament amb la Catedral dels Pobres de Mir és l'obra clau d'aquest moment, l'obra clau d'aquest període. També podríem afirmar que és Les Menines de Ricard Canals, no només per la posició de les figures, sinó perquè Ricard Canals amb 20 anys pinta aquest quadre que serà clau en la seva trajectòria i mai més tornarà a fer una obra d'aquestes característiques. 4 anys després estarà ja treballant pel marxant dels impressionistes Duran Ruel i la seva temàtica variarà absolutament cap al tema de l'espanyolisme, de les manoles, tot allò que era típic al París de 1900 i que hi havia una clientela que ho buscava. Per tant, és un pintor que, a diferència de Nonell, no segueix investigant en aquest món dels suburbis i de la llum, sinó que, com s'ha de guanyar la vida a París, canvia absolutament la seva estratègia pictòrica i realitza un tipus d'art molt diferent. Per tant, és una obra clau, és l'obra més important de l'edat d'or de la pintura catalana. Ramon Pichot és un dels artistes millors i menys coneguts de l'edat d'or de la pintura catalana. És amic de Picasso, treballa a París en aquells moments i després ràpidament fa un periple vital que el porta cap a Normandia i a ser un dels grans artistes del moviment FOP a Catalunya. Aquesta és una de les obres que expliquen millor el seu art, que és una conjunció entre el primitivisme de Gauguin i els colors dels FOP. Aquí el veiem en un paisatge costaner, que és un dels temes que ell habitualment treballava, i si poguéssim fer una aproximació en aquest detall
o en els detalls de la costa, veuríem que a prop està del primer Picasso, del Picasso parisenc, del Moulin de la Galette, o de les primeres obres de Dalí. Pichot és un vanguardista i un artista visionari, en tant que serà el que ajudarà aquests grans mestres del segle XX a formar-se. Tant Picasso com Dalí eren esponges i agafaven d'allà on podien i el que tenien més a prop. I en aquest cas l'art de Pichot encara està per reivindicar i és un dels més interessants d'aquesta mostra. El 1930, Joaquim Mir s'obsessiona en guanyar el primer premi de l'Exposició Nacional a Madrid. Per això busca un tema i busca canviar la seva paleta. Se'n va a Miravet, a les Terres de l'Ebre, on fa una sèrie de paisatges sobre aquest indret i hi fa també una paleta molt més colorista i molt més buscant l'harmonia en el color. Mir guanya el primer premi i ens deixa una sèrie extraordinària de vistes del poble de Miravet, en aquest cas a vol d'ocell, en el que es veu d'una manera una mica amb la influència del cubisme com va posant les teulades i després el paisatge extraordinari de l'Ebre. Aquest quadre tanca l'exposició de l'edat d'or de la pintura catalana per dos motius. Primerament, és el quadre més modern, és de 1930, i després perquè podem estar més o menys d'acord de quan comença l'edat d'or de la pintura catalana, però el que és evident és quan acaba. La pintura catalana acaba amb la Guerra Civil i aquesta obra és una prefiguració de la Guerra Civil. Un paisatge idíl·lic, el 1930, Miravet, poc ens podríem esperar que al cap de 6 anys es lliurés una de les batalles més cruentes d'aquest conflicte, d'aquesta tragèdia. Per tant, aquest quadre explica d'alguna manera aquest epíleg, aquest final d'un temps i d'un espai, que és el que configura l'edat d'or de la pintura catalana.